El perfum dels colors. S'ha vestit de roba fresca. Les estels xerraires posen llum a les esbotzades. Aquestes són les hores, les nits que bateren en foc i que escolto en secret l'harmonia de l'aire. Despullat, deixo el llastre dels somnis, car dones vida dia a dia. A poc, l'arrel soterrada en mi, l'eternitat és un sol present que s'eixampla. Avui no estic molt final, però... Hòstia, s'ho va gravant. I jo fent cares rares, aquí t'ho costa. Bueno, mira, doncs, aquestes noies, la Júlia, la Montserrat Artal, encara que no aquell dia no hi va poder ser, i unes quantes dones més, van fer un espectacle que es deia 8 dones i més. Jo les vaig anar a veure, era un espectacle sobre el de sempre, reivindicar la dona i com les dones ens podem emparar en les dones i donar-nos suport, no, davant de certes situacions en què els homes no ens enteneu. I a més, a vegades no ens tracteu tot el que ens mereixeríem. I aleshores, quan vaig veure aquell espectacle, em vaig emocionar, em van arribar al cor aquestes noies, i els vaig fer aquest poema dedicat a elles, a el que m'havien fet sentir. I dic, jo que sóc tan desllorigada, perquè jo sóc molt desllorigada, llavors, jo que sóc tan desllorigada que m'emparo en la meva ombra, en el tronc d'arbre imaginari que em fa de bastó, de puntal, en la vareta invisible de l'atzar, en un bocí d'incertesa, en els ulls dels animals, de les flors, de les pedres, de les ones, en el que no sé de les clarianes del bosc, en una pila desendreçada de records, avui m'heu trasbalsat tota, embolcallada, en la seda violeta de la vostra germanor. Un somni. Potser dibuixo. I el meu llàpid, de mil textures i colors, vola molt alt. I entre mariats inicien batalles entre ells per baixar els meus dits i ocupar un lloc preferent i d'honor dins dels dibuixos i pintures. Les teles, pels meus olis, es col·loquen en ordre dins l'estudi i suggerents competeixen per ser les millors, sí, per a ser les fidels col·laboradores de les meves obres pintòniques. I a la fi, el meu món embogeix i totes les eines del meu obrador volen pels aires, llançant riallades i perseguint-se a la vegada. Tot es transforma en un caos de bogeria i confusió. I el meu cap, a punt d'esclatar, és una olla de grills en ebullició. I jo no puc més. I els meus ulls es tanquen plorosos mentre els llavis se m'obren, sortint d'ells un crit escarrufós i llarg, molt llarg, ple de misteri i impotència. Però a la vegada tanmateix s'obren a la realitat de sempre. Sí, tot està en ordre. Oh, que bé! Tot està un somni de faula màgica, amb personatges de rondalla infantil. Cor valent. Em porta una endreça de Joan Minyoli. No com l'àliga en té prou, el nostre cor en moure bé les ales. I diu, el nostre cor en moure bé les ales assoleix l'alçada d'un vol transcendental. Però en allà ja, la soledat corglaça i en mega avall el vertigen i l'espai. Cal mesurar l'esforç de la volada, que només són dues les cansades ales. I el cor valent és de cristall. Bé, jo us llegiré aquest poema de la trobada aquesta que es va fer, de 8 dones i moltes més, dedicat, com estava, doncs, bueno, malauradament, doncs, a la mort de les dones i a mans de les persones que sembla ser que les estimaven.
o les havien estimat. I just, aquella mateixa setmana, ja em van caure un parell o tres, perquè a més després es passava tots els noms, o bastants noms, i era com una llista que no s'acabava mai, feia fredat, en veritat. I el meu poema us deia així: flors per l'estimada. Tomba de somnis i d'il·lusions, talent sotmès al que diran, cadenes del què dius, calla, aquestes coses no en sap res. Abraçades d'heura que asfixien, deixant el cor eixut, roses roges, petons de vidre esberlats que fereixen la boca, violetes pinten els teus ulls apagats de tanta celebró, clavells morats t'aureolen les galtes, oferts amb mà oberta, lilàs sembren per tot el teu cos apuntades de peu, margarides de l'ara sí, ara no, flors per la teva toia, sobre la fusta d'un taüt, descansar per fi en pau. La Montse, jo t'assolives. Quin somiar, quin plorar, quan ara ja tot és veritat. Gàbia de vidre, s'ha trencat. És difícil recuperar. Infància abrigada, de colors, enyorança, estimada, quin plor. Llàgrimes m'acaronen en un abraç. Ésser estimats, com un vals. Quin somiar, quin plorar. Se t'han acabat? Et puc fer una proposició deshonesta? Que atreveixes a dir-ne un que ens assarem? Va. Ah, en tens una altra? No, no tinc cap més. Va. La parella poètica. La parella poètica és el seu petit xou. Això m'ha triat.